anys anteriors s'han anat publicant. La crisi de la Covid-19 ha duplicat les famílies que es troben en exclusió social, segons l'informe de la Fundació Foessa presentat per Càritas a la Casa Bacial de Sant Cugat. Segons l'informe, abans de la pandèmia, les llars vulnerables eren el 17% de la població i ara són quasi el 30%. A més, 1,2 milions pateixen exclusió severa. La coordinadora d'anàlisi social de Càritas a Catalunya, Míriam Feu, ha lamentat que Catalunya es troba molt per sobre de la mitjana espanyola. La crisi de la Covid ha provocat un deteriorament sense precedents dels nivells d'exclusió social, molt per damunt de la mitjana espanyola. Estem parlant de 2.258.000 persones amb situació d'exclusió social a Catalunya, prop d'un milió més que fa només 3 anys. Plou sobre mullat i, novament, són els col·lectius en situació de major vulnerabilitat els que més han patit les conseqüències d'aquesta crisi. Segons els autors de l'estudi, la desigualtat el 2020 va créixer més en tota la crisi iniciada el 2008. Els factors que van augmentar l'exclusió social són múltiples, entre ells la precarització del mercat laboral, amb una gran dependència econòmica que Catalunya té del sector de serveis, especialment del turisme. Un altre factor és el cost de la vida a Barcelona i l'àrea metropolitana, especialment la dificultat per accedir a un habitatge. L'anàlisi constata que cada cop hi ha menys famílies amb possibilitats de viure en una llar digna. L'absència de polítiques públiques decidides que aconsegueixin resoldre la problemàtica de l'habitatge, obtenim unes famílies amb més dificultats per assegurar aquest espai de protecció, intimitat i de seguretat que necessiten que necessiten per viure i per mantenir la família, el que representa una llar digna. A més, si considerem les persones amb exclusió severa, són 4 de cada 5 les que ja es troben amb exclusió residencial. Estem parlant de persones i de famílies amb nens, amb infants, amb adolescents, que viuen amb la por constant de ser expulsades de casa seva, d'un dia per l'altre. 915.000 persones a Catalunya pateixen inseguretat en l'habitatge. Estem parlant de famílies senceres que viuen en una habitació d'un pis que comparteixen amb desconeguts i on han de respectar un horari per compartir espais comuns com la cuina o com el lavabo. 1.300.000 persones estan vivint en un habitatge inadequat a Catalunya. Les dades recollides per Càritas evidencien que les dones, la gent gran, els joves i les persones estrangeres són els col·lectius més debilitats. En ells ha impactat més tant el deteriorament en el mercat de treball com les dificultats d'accés a l'habitatge i també l'augment de la bretxa digital. L'estudi també adverteix un empitjorament de la salut mental de manera que un 42% de la població ha vist com el seu benestar emocional s'havia perjudicat. Els responsables de la Fundació Foessa i de Càritas consideren que els recursos que destinen el govern espanyol i la Generalitat per revertir l'exclusió social són clarament insuficients. Per la pandèmia, com deia molt bé,